La ponent propera, la propera ponent és Emmeline Pouillet. I el seu currículum és una mica diferent. Ella té un doctorat en física i ha treballat a Grenoble i actualment és científica associada al Centre d'Estudis Científics i d'Arts a la Universitat de Northwestern, Chicago. Moltes gràcies per aquesta presentació i gràcies per haver-me convidat. Presentaré alguns dels resultats que hem obtingut amb un dels quadres de Picasso del període blau que es titula La missa de Jacopí. I mostraré tots els microanàlisis que hem realitzat en diferents tècniques. Abans d'entrar en tema, m'agradaria presentar breument quin és el marc en el qual hem dut a terme aquesta feina. El Centre d'Estudis Científics a les Arts es troba a Chicago i una de les principals missions és donar accés a institucions patrimonials i també a recercadors, a diferents tipus d'eines científiques o experiència científica i coneixements científics. Dos vegades l'any, els investigadors o les institucions poden demanar aquestes propostes, és a dir, són projectes, diguem, i si s'accepten aquestes propostes, s'obté un finançament d'un any per a aquest projecte. I en aquest marc, que és on s'ha fet aquest treball, a Ontario, us presento aquí les principals persones que han fet aquest projecte possible, la conservadora i el comissari. Vam començar aquest projecte amb dues obres de la col·lecció de Picasso. L'objectiu d'aquest estudi científic dels dos quadres ha estat desenvolupar un estudi científic in situ per poder millorar el coneixement dels materials i les tècniques de Picasso i també per entendre millor el procés creatiu i com va anar fent canvis i com va anar transformant les seves obres. Hauria de dir que aquesta feina... És a dir, presento la resta d'equips. Aquesta és, ella és Francesca Casadio, que és la directora del centre, de Centre d'Estudis Científics a les Arts. I també hem tingut l'oportunitat de treballar amb una altra persona que està aquí també a la sala i també amb membres de la Galeria Nacional d'Art de Washington. Bé, no faré cap presentació sobre el període blau, perquè segurament vostès en saben més que no pas jo, però sí que em fascina encara doncs, aquestes tonalitats tan unificants. De fet, són estructures multicapa molt complexes i em resulta molt fascinant. Penso que quan exposem aquest tipus d'obres és quelcom que hem de reconèixer, la història d'aquests quadres, que pot ser que no sigui fàcilment accessible a simple vista. Aquí tenim un exemple de com es poden trobar aquests canvis en les composicions d'aquests treballs primerencs. És molt important entendre el procés creatiu de l'artista. Em centraré doncs, en aquest quadre, la missa de Jacopí, que mostro aquí, la pobresa genollada, i és una obra de 1908, i com podeu veure, és també un molt bon exemple d'aquesta estructura multicapa. Aquí tenim la radiografia que van fer a l'Art Gallery fa uns 13 anys, aproximadament. I, per tant, si li donem la volta, en 90 graus, en sentit les agulles de l'altre, veiem aquest paisatge. La majoria d'experts diuen que aquest dibuix no va ser pintat per Picasso i ho diuen degut al format del quadre i del paisatge. No encaixa gens amb el que podria haver fet Picasso en aquella època. Això havia estat obert a discussió. Tanmateix, quelcom que s'ha observat molt recentment és que quan si posem al damunt la forma de la dona, que té aquesta mena de forma de la muntanya, veiem que part de la seva esquena coincideix amb la forma d'aquesta composició que està a sota. I penso que això és bastant únic, perquè això és una obra molt precoç, molt de Picasso.
I, per tant, pot haver recuperat aquesta tela i al mateix temps haurà volgut mantenir més o menys la forma d'aquella sota. I, per tant, és possible que aquesta pintura prèvia inspirés l'artista. Per entendre millor els canvis visuals i les formes, la superfície del quadre, s'ha fet algunes proves fotomètriques. Aquí mostro dues àrees i podem veure alguns dels detalls que també estan presents al paisatge, com aquestes columnes que estan aquí a la cama i també aquesta mena de temple que coincideix bastant amb l'espatlla esquerra de la dona. Però també hi ha d'altres canvis en la forma de la superfície. I es veu que això prové d'aquest paisatge que està a sota. I aquestes són observacions preliminars que bé, ens permeten... És a dir, trobem altres detalls en aquesta zona d'aquí del braç de la dona. I, per tant, per entendre millor quina és aquesta situació, hem fet dos tipus d'anàlisi. El primer és la reflectància infraroja que vam fer a la Gallery, crec que fa un parell d'anys. I aquí podeu veure, aquí tenim una càmera que enregistra la reflectància del quadre de 970 a 1670. I és un rang molt interessant perquè ens permet anar més avall de les capes superficials i podem anar a més profunditat del que podem veure amb la llum visible. I també és molt interessant perquè és un sistema d'espectres alts i podem veure també aquesta zona d'infrarojos i ens pot donar informació sobre el material utilitzat per l'artista. Aquesta fletxa vermella mostra aquesta zona d'alta reflectància i aquí tenim el blau. Per tant, podem utilitzar aquest perfil d'absorció per definir quins són els pigments utilitzats. Aquí tenim aquestes imatges. Aquí analitzem l'ús de plom blanc i ho comparem amb la informació que tenim a partir de la radiografia. I aquí tenim la mateixa zona. És aquesta zona del braç dret de la dona. I com podem veure, podem identificar clarament que els dits ja apareixen fins i tot en la radiografia. I és interessant veure que hi ha la forma d'una mena de braç a sota. Tanmateix, tenim alguns problemes de visibilitat en el cas de les radiografies. Hi ha aquestes marques que ens impedeixen veure què hi ha a sota. I també veiem que hi ha alguns pigments que absorbeix molt aquesta zona neutra que ens impedeix saber què passa a la part esquerra. Ens agradaria també obtenir més informació sobre els tipus de pigments que s'han barrejat i com s'han barrejat perquè hi ha aquesta infraestructura subjacent. I aquí és on vam utilitzar el nostre equipament comercial d'imatge de fluorescència de raig X i llavors podem treballar en una zona de 10 centímetres quadrats. El quadre fa 1 metre per 60, ens ha semblat entendre. I, per tant, per poder accedir a tot el quadre hem creat aquest escàner, ho hem fet les proves al laboratori i vam enviar la màquina al museu per poder analitzar tota la composició de la misèrosa. I així és quan ja estava tot instal·lat. Molt ràpidament, si no coneixeu aquesta cartografia de fluorescència amb rajos X, el que fem és fer aquesta cartografia de la superfície. Vol dir que en cadascun d'aquests quadres apliquem tot l'espectre i després busquem la zona específica que correspon a àtoms, és a dir, utilitzem això per tots els pigments i aleshores podem cartografiar tots els elements. Aquí tenim ferro i veiem on n'hi ha més i podem fer tot això per a tots aquests pics que veiem en aquest gràfic. Com que són
tècniques complexes, una de les complicacions que potser ens pot costar separar les diferents capes. Per tant, vam agafar 4 mostres del quadre, però vam agafar les mostres després de fer l'anàlisi in situ. Vol dir que vam fer aquestes mostres després per poder respondre als puntes que tenim sobre les diferents capes. Aquí presento els resultats obtinguts de les tècniques INSUT i després les mostres al laboratori. Vam fer microdifracció per poder identificar clarament els pigments utilitzats. Aquí presento els resultats que vam obtenir de la capa visible, és a dir, el que podem observar a simple vista. I el que podem veure és que Picasso utilitza una mescla de blau per crear aquest contorn negre de la dona i també utilitza aquest blau per a la decoració d'aquesta part d'aquí. Utilitza diferents fillers. Hem vist també negre bon en les zones més fosques. També hi ha una barreja d'altres blaus. So you can see I haven't shown the map of lead and one of the reasons for that is basically aquí també podem veure l'ús del plom. El plom és molt característic d'aquesta estructura. En aquesta zona podem identificar clarament la presència d'aquests dits i d'aquesta forma i com van fer aquest escan quan van fer l'escàner. Vam rebre aquest resultat i vam dir, sembla que haguem trobat una altra mise en scène, com si fos una aquarel·la. Vam veure aquesta posició estranya de la mà i realment hem passat molta estona intentant imaginar com podia agafar amb la mà aquesta forma circular, que pensem que és un pa, un panet, però bé, hi ha parts en les quals no tenim accés, malauradament, però bé, clarament és una altra feina, és una altra obra amb altres materials que Picasso va fer en la mateixa època. Per tant, aquí tenim la mostra i estem buscant aquesta, mirant aquesta capa intermèdia, intermitja, i aquí tenim diferents pigments presents. Aquí veiem aquesta mostra de vermellor i de plom blanc. I també vam veure una altra cosa molt interessant, i és que el contorn dels dits encara està present i són molt rics en ferro. I això ens vam poder comparar això amb aquesta cartografia, amb la cartografia obtinguda d'aquesta altra tècnica, i podem veure la presència del blau en el contorn d'aquests dits. És interessant també veure, i es pot veure bastant en el mapa de mercuri i de plom, és aquesta zona que falta aquí. Per tant, quan mirem les fotometries, aquesta zona al principi es veia molt clarament, és com una forma en negatiu, i veiem que és una zona que l'artista ha hagut d'eliminar, i això pot explicar per què veiem ara el zinc, que apareix de la imatge de sota del paisatge. Però, de nou, molt interessant, sí, superposicionem aquests dos mapes, veiem que en la zona del dit hi ha una altra forma, que és aquest dit de més aquí al damunt. Per tant, ara podem intentar reconstruir el procés creatiu de l'artista quan va pintar aquesta obra. Aquí tenim 4 dits. Va rascar, diguem, la superfície, aquí per això tenim aquesta zona buida, diguem, i després va pintar un altre dit al damunt, amb una orientació diferent, però després va decidir tornar-lo a cobrir. I també una altra cosa molt interessant, en comparació amb els altres quadres que vam analitzar, és que vam analitzar la presència de cadmi, i això no sé si s'ha trobat en altres obres, però estaria bé. Sí, em referia al groc cadmi. Aquí tenim doncs la tela original. En aquesta composició primària també veiem elements molt importants i
tenim mercuri, cadmi i zinc. I també tenim aquesta barreja de pigments de cadmi i magnesi. Aquesta imatge molt rica en mercuri, hem fet aquesta anàlisi transversal en una de les cantonades i podem veure que aquesta zona és molt rica en vermelló, però no hem pogut identificar la gent en aquesta zona púrpura. I això és el que hem pogut fer amb aquesta composició original. I després ens hem fixat en la tela en si. Per al fons hem pogut identificar carbonat de plom amb una mica de sulfit de calci. I pel que fa a la tela en si, també hem vist algunes fibres. I la informació que hem obtingut ens permet comparar amb altres obres del període blau. Tanmateix, la identitat d'aquest artista no està clar. I hi ha diferents estudis que estan intentant identificar el paisatge pintat a sota. I potser la gent d'aquí, la gent local, pot ser que reconegueu aquesta imatge. Aquesta és una proposta. Es proposa que és un paisatge inspirat en el laberint del Parc d'Horta. El 1902 aquest parc no era fàcilment accessible, era privat en aquella època. Vol dir que, si és així, l'artista tenia un accés concret en aquest espai perquè llavors era privat. Molt bé, amb tot això vull donar les gràcies a totes les persones que han participat en aquest projecte i si teniu alguna pregunta estaré encantada de respondre. Gràcies. Thank you so much for... Moltes gràcies per ser també... Quan pensem en aquesta tècnica no invasiva que he utilitzat per intentar entendre la composició de les diferents capes, les diferents pintures, et sembla que seria útil tenir una tècnica que se centrés bàsicament en les capes que són ara visibles? Perquè aleshores poguéssim utilitzar aquestes dades per intentar separar cada una de les obres? Sí, és una molt bona pregunta. Podem fer ja aquesta feina amb les dades de la radiografia, perquè en funció de la línia podem utilitzar l'energia que volem, podem decidir l'energia que volem utilitzar i això ens permet diferenciar les diferents capes i això ho podem fer amb el plom, per exemple. La separació de capes no és tan fàcil perquè aquesta tècnica, l'espectroscòpia d'imatge de fluorescència de raig X, no és molt complexa i llavors és molt complicat fer aquesta separació de capes. Tanmateix, penso que el que sí que podem fer, i aquest seria el proper pas per aquestes tècniques in situ, és fusionar les diferents modalitats i intentar veure com aquestes diferents modalitats aporten diferents gruixos a l'obra. Però penso que és complicat, però almenys aquesta informació ens pot guiar i ens pot orientar, sobretot per l'obtenció de mostres. Gràcies.